Tot semblava perdut pels nostres protagonistes. Però quan menys ho esperaven, una oportunitat va aparèixer per sorpresa. Era en Jorlan, un drow amb cicatrius del que semblaven cremades a tota la meitat dreta de la cara i el coll. Va dir-los que volia generar el caos i que els obriria la porta l'endemà a l'hora de dinar. No tenien més opcions. Havien d'aprofitar-ho. El pla seria esperar que la porta estigués oberta i buscar un moment de distracció per sortir i enfrontar-se als mínims guàrdies possibles. Un cop fora, l'única via per escapar era el riu. Un salt d'aigua que brollava del costat de la cel·la i queia cap a la foscor. El soroll els indicava que hi havia d'haver aigua sota. Era molt arriscat, però no hi havia alternativa. Va arribar el moment. Tothom estava molt nerviós, però la sorpresa més gran encara estava per arribar. El crit d'una criatura voladora va alertar tothom. Un monstre, semblant a un voltor, però en forma humanoide, va aterrar sobre un dels guàrdies de la cel·la. L'altre va intentar defensar-se, però tampoc va tardar massa en morir. Així va ser com va començar la fuga de Belkinvelf. I ara, a dormir.